A continuació, el doctor Andreu Beà, de la promoció d'Enginyeria de Telecomunicacions del 1992, ens dirigirà unes paraules en representació dels antics alumnes. Molt bé. Em trauré la mascareta perquè estem a menys de 700 parts per milió de CO2, que és la meva assegurança de vida. I dir-vos que jo estic una mica nerviós, com aquell nen de 18-19 anys que era quan vaig conèixer l'hermano Mateo, com li dèiem en aquell moment, i principiàvem les pràctiques de mesures. Fixeu-vos l'etimologia del verb recordar. Avui el que estem fent és recordar, que vol dir tornar a passar pel cor, recordar. És molt bonic perquè no és fàcil definir a una persona i les vivències de dècades en 3 minuts que m'han deixat. Bàsicament és impossible. Però ja sabeu el lema dels enginyers d'aquí La Salle, no? Diu, lo imposible lo hacemos de inmediato, para los milagros tardamos un poco más. Doncs bàsicament us faré una confessió, perquè no puc explicar massa anècdotes. Sí que us puc dir que ara ens hem quedat una mica més orfes, no? El germà Daniel per mi va ser un impacte molt gran. Ara doncs el germà Mateo. Són persones, com dèiem ahir amb el David, em dius que tens molta memòria. Dic no, és molt fàcil, dic si només fa 30 anys. Però les coses que t'impacten et queden al cor, no? I bueno, aquests 2 pals de paller, juntament amb el germà Martí, després el germà Giol més tard, doncs ens van marcar totalment, i érem nens, no? Érem nens que hem anat creixent, jo em segueixo sent nen una mica més crescudet, vosaltres he vist que us heu fet grans, però allò et deien és que quan aprovis les pràctiques, tant les de mesures com les de lògica, ja ets un home. Ostres, les pràctiques de mesures, tu. La pràctica 10, encara la porto aquí, la pràctica 10, així que clavada. Aquest dematí, perdonareu, però m'he aixecat sense veu, no? Tenia impedimentos de hardware, que dic, avui no podré parlar. Si no puc, pararé, però mentrestant... Les pràctiques de mesures eren un abans i un després, era com un ritus iniciàtic que et curtia com a persona, no? Jo recordo haver passat 27 hores, 27 hores seguides, allà davant, amb un trasto que no sabies ni el que feia, ni com anava, anar llegint manuals, que no entenies res, i amb company de pràctiques, el meu company de pràctiques, jo veia més el meu company de pràctiques que la meva nòvia. Més hores. I era així, aneu rient perquè dius, sí, és que és veritat. Llavors, bueno, una cosa que, com deies abans, a mi em va impactar i m'ha ensenyat per tota la vida, és que si tu vas a un lloc a arreglar alguna cosa, no sé si em puc endur el micro, i dius, a una empresa, no? Dius, anem a arreglar un aparell. Quan et poses davant de l'aparell, diu, jamás preguntéis dónde está el botón de power. Però si el primer que fas allà, diu, esto com se enciende? El client et perd la confiança, lògicament. Diu, hemos contratado a este que no sabe ni dónde está el botón para encenderlo, imagina't. Això sembla una xorrada, però des d'aquell dia em va fer perdre la por a les màquines, i el primer que faig quan trobo una màquina que no sé quina és, busco el botó de power, però sense mirar, i poses cara de seguretat. Això és fonamental. És com el senyor que et ve a arreglar la rentadora, no? Dius, bueno, al final dius, senyora, esto no funciona, són 47 euros. Dius, bueno, això ja ho sabia, no? Tècnicament és correcte, però no em serveix de res. Però l'important és posar cara de seguretat quan comences a arreglar una màquina, no? Dir-vos que el seu exemple, amb la catàstrofe que hem patit, jo ara feia quasi 3 anys que no trepitjava... Bueno, jo vinc de Madrid, a mi em van dir, participa en videoconferència, i vaig dir, no, dic 1.200 quilòmetres. Doncs el fet que jo estigui aquí és precisament per recordar, no? I el fet d'aquelles 27 hores, doncs dintre de la pandèmia nosaltres hem fet, ho hem deixat tot, i hem fet robots, hem creat màquines per lluitar contra el SARS-CoV-2, hem fet el que en diem els Covid Warriors, els guerrers del Covid, que hem arribat a ser 500 enginyers, 253 metges d'èlit, 34 advocats, hi ha empreses que no tenen 34 advocats, i hem fet de tot.
I jo vaig lograr estar 23 dies i 22 nits seguides fins que la cosa va funcionar. I em va recordar mesures. Em va recordar l'hermano Mateo. Dic, segurament, si no hagués passat per mesures, jo no hagués sigut capaç de fer això, que em vaig aprimar 6 quilos, un queixal de bruxisme. Va ser físicament dur. Però com em deia l'Albert Mercader, un altre company, ahir al vespre, quan preparava aquestes paraules, em diu, és que va ser una època molt, molt xula, la de la Salle, i en concret la de les mesures. Diu, no crec que els nanos d'avui en dia visquin experiències com aquelles. Jo no ho sé, diu, però és molt intens física i emotivament. Segur que us recordeu que era intens. Jo tenia susto, jo era un nano que deia, sí, sort que hi havia la cara amable, que era el David Badia. Diguem-ho clar, perquè estàvem tots acollonits, venia l'hermano Mateo, tots firmes, no? Llavors era heavy, era una cosa impactant, no? Per tant, aquest fet de no tenir por, il·lustrat amb l'anècdota aquesta que us deia, quan tinguis una màquina nova no tinguis por, fot-li mà, mira on està el power i cara de seguretat, ens ha permès poder treballar amb microbiòlegs, bioinformàtics i construir la xarxa més gran del món de robots oberts per fer PCRs. Si vosaltres heu anat a Barcelona amb algun CAP i us han fet una PCR, segurament la fa alguna de les nostres màquines que hem regalat a 18 hospitals de 14 províncies de tota Espanya. Ha sigut una cosa èpica i ell ens va preparar per a una vida èpica, realment, perquè si aprovaves mesures ja ets un home o una dona, que com deia el Fèlix a les 8 del matí, el 1987, a l'octubre, encara recordo aquella frase, Fèlix Riera i Parcerisses, que deia, això és com un desert sense palmeres. Es referia que hi havia 4 noies només. Bueno, i sí, no sé si ets, Fèlix, per aquí. Ostres, a sobre hi és, perdó. És correcte, no? Me'n recordo bé. Em podria desmentir, però no ho farà. I, bueno, acabar dient que nosaltres, la discreció, no? La discreció era un tret bastant destacable del germà Mateo. Ell discretament anava fent per sota l'alfombra i dius, 2 museus de papallones. Jo, mentre fèiem mesures, no li havia sentit mai aquesta afició, no? Va ser més tard que ho vaig conèixer. Per tant, discreció. Nosaltres us ho comparteixo avui perquè això no surt a la tele, no? El dir que hem fet aquestes màquines, que hem sortit a National Geographic perquè és la instal·lació més gran del món, més que Xina i més que Itàlia, de robots oberts, i, en canvi, el que sí voldria acabar és que un dels propers robots el batejarem amb el seu nom, perquè serà un símbol de lluita, un símbol de seguir matxacant, perquè això del Covid, el SARS-CoV-2 no s'ha acabat, per desgràcia, encara que a la tele ara tenen altres coses a explicar, però encara no se n'ha anat. Per tant, des d'allí on sigueu, germà Mateo, m'agradaria que fos tot un goig fer-vos sentir orgullós de tots nosaltres i que les diferents fornades d'enginyers de la Salle sempre us recordarem i us portarem al cor. És per això, simplement per això, per aquests minuts, pels que he fet 1.200 quilòmetres i pels que estic molt content d'estar avui amb vosaltres, i endavant i seguim, perquè la vida és això. Jo he tingut la desgràcia de perdre totes les batalles contra el càncer, el meu cosí amb 37 anys, el meu germà amb 57, la meva mare amb 77, i molta gent, al final, és quan les persones que han patit són les persones que viuen intensament. I els primers 40 anys de la meva vida, persones, professors, mestres, com diria jo, amb M majúscula, com el germà Mateo, ens han ensenyat a viure. Els meus segons 40 anys els estic intentant aprendre a morir. I em direu, què dius aquest? Perquè el meu germà l'última setmana, abans d'anar-me'n, va dir, mira, Andreu, tots naixem igual, però no tots morim igual. Entremig passen coses. I des d'aquell moment vaig canviar els objectius de la meva vida, no per fer diners, no per fer... No, molt senzill. 3 coses. Fer feliços els que ens envolten, aportar valor allà on estiguis i legacy, llegat. Fixeu-vos
que són bàsicament les grans lliçons del germà Mateo. Aportar valor allà on estiguis, fer feliços els que t'envolten i legacy, llegat. Gràcies. Moltíssimes gràcies. Moltes gràcies, doctor Beà, Andreu, per passar pel cor amb tots nosaltres l'empremta que et va deixar el germà Mateo.